Parlant d'habitatge també i d'entitats socials, aquestes estan reclamant també al govern de Salvador Illa mesures urgents que resolguin l'emergència habitacional. Creuen que amb el pla que va anunciar el govern no n'hi ha prou, sobretot reclamen que el president es fixi com a prioritat tornar a parlar i a regular dels lloguers socials a les famílies vulnerables, que és una mesura que va tombar el Tribunal Constitucional la setmana passada. Que es deixi de grans anuncis populistes en temes d'habitatge i es posi les piles i convoqui ja a una cimera per buscar les mesures adequades per donar la resposta que necessitem. Senyor Illa, no creu que milers de persones en risc d'exclusió residencial i a punt de quedar-se al carrer no es mereixen una solució immediata? És Juanjo Ramón, és el portaveu de la PA, ahir davant de les portes del Parlament, cap al migdia, al costat de mitja dotzena més d'entitats que organitzaven aquesta jornada. Eudald Martínez. Un acte en què més d'entitats a favor del dret a l'habitatge també hi van participar organitzacions com Òmnium Cultural, l'ANC, la taula del tercer sindicats com la UGT i comissions obreres. Calculen que el pronunciament del Constitucional deixarà en risc de desnonament més de 19.000 famílies vulnerables que no podran signar o renovar contractes de lloguer social. De fet, alguns dels afectats explicaven que ja els està passant factura. Fui una de las últimas que llegó a renovar su alquiler social. Pero en estos momentos ya tengo llamadas telefónicas diciendo que si mi piso, que está en portales inmobiliarios, se vende, yo me quedo en la calle. L'angoixa, el nerviosisme de que qualsevol dels dies arribarem a casa i ens trobarem al carrer amb totes les nostres coses. Les entitats creuen que tornar a blindar aquesta mesura hauria de ser una prioritat del nou govern i apunten que si no es pot fer des de Catalunya, sigui la Moncloa qui entomi la regulació.